Benvinguts i benvingudes al concurs més esperat de l'estiu. L'únic concurs on no hi ha premi. Però sí moltes ganes de passar-ho bé. I descobrireu alguna informació molt important. O això esperem. Esteu preparats? Que comenci el gran concurs del turó. Comencem amb el primer equip, els monitors i monitores encarregats de que els més petits tinguin un estiu inolvidable. Els experts en contacontes, cançons, música, manualitats... Judit, què ens podries dir qui són? I tant, els preferits dels peques són... Soc l'Olga i durant aquest estiu porto una maleta plena de contes per explicar-vos durant tot el casal. Martina, experta en manualitats i mans plenes de pintura. Soc l'Emma i porto energia per tot l'estiu. Hola, sóc la Sara i us cantaré cançons a totes hores. Ai, Júlia, preparada per respondre 2.000 preguntes. Jo sóc el Max i si hi ha jocs d'aigua, allà m'hi trobareu. Soc la Laura i estic preparada per començar els entrenaments amb l'Arxif. Hola, sóc la Mireia i no prometo que la purpurina desaparegui. I jo sóc la Maria i estic preparada per les aventures més boges. Molt bé, molt bé. Ei, però no ens oblidem dels grans. Els especialistes en esport, platja, jocs d'equip i cooperatius. Judit, els tens? L'equip encarregat de que els grans no s'avorregin ni un segon estan formats per... Júlia, estic preparada per l'aventura. Ui, hola, jo em dic Marçal. Si hi ha una pilota, allà em trobareu. Soc l'Elsa, especialista d'excursions i en dies de platja. Experta en gincana i dies d'aigua. Soc l'Abril i si hi ha un Got Talent, ja hi seré. Soc l'Alba i soc experta en gincanes i dies d'aigua. Ara sí, Ha començat el moment de la veritat. Comencem amb una pregunta fàcil. on farem el casal d'estiu? Els més petits ens podreu trobar a l'escola Baldiri Reixac. I els grups de grans a l'escola del Turó del Cargol. Correcte! Incredible! Han començat fort! Següent pregunta. Què es fa al casal del Turó? Manualitats. Jocs d'aigua. I també fem jocs cooperatius. Ei, espereu-me, que falto jo per creuar el riu. Contacontes. Esports, molts esports. Música a totes hores, que no s'aturi! Gimcames. I competicions. Bona resposta, no? Tot i que crec que s'han deixat una activitat ben important. Passaró d'allò més bé. Pregunta estrella. On anirem aquest estiu? El Cosmocaixa. I a Marineland. I també a la Granja Aventura Park. Judit, què penses d'aquestes respostes? Crec que els grans s'han quedat enrere, I tant que no, que anirem al Salting. I ahir hi ha fantasia. Tampoc ens podrem perdre l'humor amarillo i el Tibidabo. Tampoc... Ei, no us oblideu els dies de platja. Anem forts, amb aquests equips? Vinga, va, pregunta molt important. Què no es poden deixar a casa? No us podeu oblidar de l'aigua. Crema solar. Esmorzar. Banyador. Tovallola. Roba còmoda. I moltes ganes de passar-ho bé. Això compta? Compte. Última pregunta. Què Què espereu d'aquest estiu? Aquest estiu espero riure molt. Passar-ho molt bé. Fer nous records. Moltes aventures. Molta aigua. I sobretot, no ens podem oblidar de sobreviure a la calor. Objectiu realista. Ens agrada. Sembla que... Tenim un empat. Perquè el millor equip és el Casal del Turó. Ens veiem aquest estiu.